La planta de Biometà de la Galera ha implementat un sistema per reduir les males olors. Es basa en la inoculació de bacteris en el procés final de producció d'aquest gas. L'empresa preveu que el mecanisme en marxa des de fa 10 dies estarà plenament operatiu en 2 o 3 mesos. El gerent de la companyia, David Arevalo, explica que els han garantit que l'eficàcia serà del 100%. Alhora ha insistit que els valors de concentració d'olors estan per sota de la normativa, si bé han apostat per aquesta eina per evitar molèsties a poblacions veïnes. Quan vam detectar aquestes olors vam engarrar un estudi amb 400 punts de detecció. Aquest estudi el tenen els alcaldes dels ajuntaments i ha demostrat que la planta compleix tots els requisits. No obstant, érem conscients que hi havia unes certes olors en uns moments molt puntuals que molestaven el territori. Davant la qual cosa vam injectar o vam tirar endavant aquesta instal·lació que pots tenir, que tens aquí al darrere. És una instal·lació al voltant de 150.000 euros, on inocularem unes bactèries i esperem que en 2 mesos el 100% de les olors hagin marxat. Fa 10 dies, més o menys, que aquesta instal·lació està en marxa i hem notat unes millores substancials.